El nostre servei de neurologia és el de referència de la regió sanitària de Girona, que té prop de 800.000 habitants. Nosaltres donem assistència a l'Hospital Trueta, l'Hospital Santa Caterina i a diferents comarcals. Tenim una cartera de serveis àmplia, que va des de l'hospitalització a la unitat d'ictus, i fem diferents procediments: neurointervencionisme urgent i programat, neurosonologia, electroencefalograma propi, tenim hospital de dia de tractament on fem punxons lumbars i administració de toxina botulínica. La nostra activitat ambulatòria és àmplia, des de la neurologia general fins a unitats especialitzades en consultes monogràfiques. Som una plantilla jove i amb possibilitats de creixement, com una de les nostres residents. Oi, Laura? Jo us explicaré com funciona una mica la residència. El nostre dia comença en aquesta sala, on cada matí fem el passe de guàrdia i les sessions acadèmiques, i després comencen les rotacions. D'R1, els dos primers mesos esteu a neuro per conèixer una mica el servei, i després feu diverses rotacions per a les diferents especialitats. D'R2, torneu a neuro i feu mig any de planta i mig any d'unitat d'ictus. Veniu, que anem a passar a visita. En relació a les guàrdies, fem aproximadament unes 4 al mes, sempre amb adjunt presencial i sempre es lliuren, i el bo que tenim és que DR1 només fem guàrdies d'urgències i a partir de DR2 només fem guàrdies de neuro. I aquí doncs us ensenyo el nostre box de crítics, on aquí venen els codis d'ictus només. DR3, tornem a rotar per les diferents subespecialitats de neurociències i també tenim els dos mesos de rotació lliure, on ens posen moltes facilitats per poder marxar a qualsevol lloc. Finalment, DR4, doncs, tornem a la unitat d'ictus ja de planta i a part tenim la nostra consulta pròpia. Com a punts forts, doncs, des de DR1 podem assistir a congressos i a cursos tant locals, nacionals com internacionals, i tenim una gran oferta formativa pròpia, com per exemple doncs, revisem la patologia a partir de casos problema amb els adjunts i a part tenim moltes activitats en simulació. Per tant, és un servei amb moltes oportunitats. Doncs sí, oportunitats per aprendre, perquè el nostre hospital té una gran població i a més és l'únic hospital de la província amb guàrdies de neurologia i un ambient familiar, ens coneixem tots. Oportunitats laborals, perquè som un servei en expansió. Oportunitats de recerca i també oportunitats de docència, gràcies a la col·laboració amb la Facultat de Medicina, que els seus estudiants venen a rotar amb nosaltres. Bé, us esperem a Girona. Fins aviat.